passant ja pocs segons de les 12 del migdia, avui dijous dia 16 de gener, obrim un dia més el Què passa Salt i, com sempre, els controls del senyor Josep Sánchez, qui us parla, com sempre, tot un plaer, en David Abad, i el Rafa de TV Salt aquí enfront, amb la seva càmera, fent les seves històries, com sempre. Doncs bé, avui portem rock and roll, portem rock estatal, portem un grup local d'aquí de Salt, Girona i Santa Eugènia, són d'aquí de Rodalies, i estem parlant dels Tenus. Per parlar de Tenus portem a dues persones, el senyor Matías, que bueno, és un home polifacètic. No, bon dia. Bon dia, David. No només amb la música, sinó bueno, tot, no? Una miqueta, i bueno, pues, és un home que ha tocat a la bateria, fa de cantant, i també tenim aquí en Jordi. Bon dia, Jordi. Hola, bon dia. Com anem? Que a mi, Jordi, m'han explicat abans a micro tancat que tu, bueno, toques el baix, no? Sí, ara sí. Ah, toques el baix, però bueno, la teva especialitat quina és? A part de... Res de res, et diria jo. Una mica de tot, no? Sí, una mica de tot i res de res. Doncs bé, comencem. Avui, bueno, doncs, intentarem posar tres temes musicals que ens han portat. Dir que, bueno, estem parlant de rock gravat, bueno, doncs, amb local, que té un so de conya, per això. És així, no? I, bueno, doncs, els anirem esbrinant, anirem parlant una miqueta del grup, i això ho hem de fer mitja horeta, o sigui que arrenquem ja i anem a disparar. Bueno, com neix això de Tenus? Bueno, ja fa anys que estem això de la música i tal, és algo que ens agrada, en comptes de fer una mica de pàdel, doncs fem una mica de música. I, bueno, i ara sí, hem tornat un altre cop i hem recuperat tres de l'antiga formació que teníem, que era la destacada, i hem aportat, bueno, hem agafat una base rítmica bastant potenta, baix i bateria, el baix rítmic aquí de Sant Jordi, hola, que bueno, estàs aportando sangre nueva, sangre fresca al grupo, y bueno, nosotros prácticamente tenemos ya un repertorio prácticamente ya hecho y ellos han fusionado y ahora estamos pues a punto de caramelo para salir ya a tocar y con potencia. Y arreglando viejos temas. Y arreglando cositas por ahí, da igual. Porque vosotros ya teníeu registrat discos, teníeu registrat alguna maqueta, explica'ns una miqueta. Sí, bueno, això serà... un altre cop en parlarem, diguéssim, tot el que és la història, no?, de la destacada, que llavors es deia Toca Madera, quan van començar, però ara el que més o menys ens agradaria doncs seria pues, donar una mica de sortida al grup que portem ara i fer una mica... bueno, ja es coneixem més o menys tots la música, tots de per aquí i tal i qual, i bueno, sortir i donar una mica de canya a què pensa la gent, no? Vosaltres feu rock, ho comentàveu, que bueno, rock estatal. Per als que som més joves, no? Quin grup es podria assimilar a l'estil que vosaltres feu del que hi ha ara? Ostres, pues no ho sé, jo és que... No sé, Marea, La Fuga... Jo soy el nuevo. Sí. Sí, la fila. Sí, bueno, jo veuria una mica com una barreja entre... Sí. Bueno, és Neil Young i Barricada, exactament, una història, sí. És d'aquella època, no? Diguéssim, de rock dur, no? Barricades suaves... de totes maneres vam estar tocant en aquella època i es comparava amb aquesta gent, vull dir... L'únic que ara hi ha hagut un canvi a posar una base rítmica potent... Una mica més dura, més dureta. Una mica més duret, no, ara, diguéssim. Sí, però sí, és un rock and roll. Bueno, però és rock and roll a la nostra manera i forma, exactament, sí. I tu, Jordi, com aterrisses amb aquesta gent? Bueno, ah, és molt bueno, això, explica. És d'Òscar, aquest, eh? Bueno, soc d'un poblet de Saragossa. Ah, de Saragossa? Sí, molt bé, dels quatre en el seu accent. Molt bé, dels quatre as en el seu accent. No, jo vaig estar tocant aquí a un bar que hi havia una noia que volia cantar unes cançons i van aparèixer ells, em van veure tocar la guitarra i em van dir, necessitem un baix. Necessitava un baix i tu, vamos, no t'ho vas pensar, no? Sí, perquè sempre m'ha agradat tocar el baix i dic, vinga, va, ja, sí, ja tinc l'excusa. No, sí, ja ho veig, que això tu de tocar, sigui el baix o el que sea, se te va fer, no? Sí. Sí, és tal. I bueno, doncs això, Matías, explica'ns una mica, no? Doncs heu fet algun concert per aquí, per Rodalies, on m'explicaves, bueno, a micro tancat, que havíeu participat en, bueno, en alguna, sí, alguna ja, festa d'aquí del Serra Llongues, pot sí, dir? Sí, ja hem tocat una miqueta per aquí, per Salt, el que passa que ho vam fer in extremis,
van agafar un bateria i un baixista que es va fer el favor per poder anar fent temes i anar tinguent tables, saps què vull dir? Anar agafar una miqueta de feeling. I ara ja doncs, ells han anat per el seu puesto, per fer la seva música, que és una altra, perquè clar, nosaltres fem rock dur, rock durillo i tal, no? I necessitaven un baix i una bateria potent. I ara ho hem trobat i ara doncs, és la nova etapa de Tenus, diguéssim, no? Sí, però quants? Feia anys que no tocàveu junts. Sí. Amb el Miquel. Bueno, sí. El Miguel? Miguel és que és uno de los antiguos de la estacada, que s'ha vuelto a reincorporar ahora en la última etapa, que sería el bajista, que es el Jordi, y el Miguel, que es también uno de los componentes de la estacada antigua, igualmente. I així, el vostre grup ara mateix, quants components sou? O sigui, tenim aquí el baixista, tenim el que canta... I el bateria i les guitarres. Aprofitem per saludar. Miguel, claro, bateria. Javi, sisplau, Javi, el Llatge. Que és el jefe, que se n'encarrega de fer totes les cançons. Javier és guitarra solista, compositor, ¿sabes qué quiero decir? Sí. Ha adelantado mucha faena y bueno, pues gracias a él pues podemos estar ya junto de caramelo para ir a tocar, ¿no? ¿Y Lázaro? Y el Lázaro, sí, claro. Ya será. Sí. Que lleva toda la vida. Que lleva aquí toda la vida también con nosotros. Doncs, si se sembla bé, posarem un temeta musical. I després, doncs, bueno, parlarem una miqueta de, bueno, del tema, de les lletres que feu i totes aquestes coses. I això, doncs, posarem una cançó, l'escoltarem i després continuem xerrant. Us sembla bé? Marxando. Pues venga. És per tu, que ho sàpigues, Ah, gràcies. Claro, el què? La calidad i muchas otras cosas faltan, pero pensemos, vamos a llevarle algo al David grabado en el local, en plan garaje, ahí, sí, distorsionando. Sí, vam pensar i per la tarda. I bon, no passa res. Ja és una mica això, no, el rock? Sí, exactament. Però m'he d'esperar si bé. És el rock and roll, clar. Bueno, i com es deia aquest tema, el que m'has contat? Bueno, este... La inicialidad de la noche es curioso, porque claro, el que compone normalmente es el Javi, ¿no? Pero las chorradas, ¿sabes de quién las coge? ¿De quién? De mí, hostia. Claro. Y bueno, pues nada, una de esas noches que nos reuníamos, tocábamos y tal y cual, y acabamos la fiesta, empezamos a hablar, decir chorradas, despeleamos un poco, y digo yo, como siempre, con mi filosofía, la inmensidad de la noche. Y empecé a hacer tonterías y me cago en la leche, tú, y a los dos días o tres ya estaba el tema ya en la inmensidad de la noche hecha, o sea que tenemos un prodigio, la guitarra y componiendo, ¿no? El Javi. Perquè vostres letres, bueno, les vostres lletres, bueno, normalment això, de què es basen? De coses de la vida, de coses que passen en los camerinos, de... Són històries, o sea, històries. Històries de la vida. És com la vida misma, no? Cualquier cosa que s'expliqui és una història, no? Pues es eso, explicar algo y a tu manera y forma. Es intentar sacar una canción de una anécdota de fin de semana. Cualquier cosa, exactamente, sí, sí. I on assajeu ara? Bueno, digues... A Espai Marfà. Estem al Marfà. Ah, molt bé. Com quasi tothom, no? Sí, com quasi tothom. És difícil trobar un local en condicions ara mateix. Hi ha qualitat allà, està tot fet, tot posat, tot bé, només que arribar i enxufar i... I pagar. I pagar i tal. En principi pagar. Perquè, clar, suposo jo que teniu el local, o sigui, teniu el local lliure per vosaltres, quan arribeu a aquella hora, compartiu amb altres grups o...? No, quedem amb un horari i ja truquem amb... Sí, bueno, va per tot un sistema de... Sí, trucar, quedar l'hora... Sí, demà l'hora, qui era a darrere, jo el tinc a les 8, jo el tinc a les 9... Vale. Sí, sí. Són els espais compartits. Cada setmana reservar l'horari que te vagi bé, ja està. I jo us volia preguntar, què de projectes de futur, què se habla? De concerts, de... Teniu alguna moguda preparada allà o què? A mi m'agradaria gravar alguna cosa. Bueno, clar, primer sí, no? En condicions, no aquestes gravacions garajeres que t'han portat avui. Però entre el tema de què val pasta i el tema que fa falta temps pels assajos generals, és complicat. Clar. També està el tema que ells porten tocant molts anys, jo sóc el nou que ha arribat aquí, de la nada. La sangre fresca. Jo no puc arribar allí, vinga, anem a festa. Tenen moltes cançons, que encara m'he de prendre jo. Hi ha repertori per tocar-la. Lo que està ara més a prop és ara el febrer, que per això vam quedar una mica tu i jo,
és que sortirem a fer ja una mica de un vol o així, ja pues, a punto. I bueno, si vols, abans d'anar-hi cap allà, pues, podem quedar una altra dia. I el que vam quedar, fer un acústic aquí amb tu, o alguna cosa d'aquesta, si vols. Això estaria bé, sí. Abans d'anar a tocar a Riff Fuego, no? Un altre cop, no? Clar, això ho haurem de... Ho haurem d'anar concretant, perquè quan, quina data de febrer és? Bueno, no, ja... No ho tenim clar, les dates de febrer. Tu i jo ja anem parlant. Bueno, sí, ja trobem. I, sí, això ja, no, ja, ja trobem. I a veure si ho podem trobar una estoneta. Sí. I ho fem, perquè no. I tant, i tant. Sí, sí. I, bueno, un grupet local, bueno, hi ha molts grups... Perdó, grupet no, grupasso. Grupasso. Ah, gràcies. Grupet, grupasso... Ja que estem aquí, la Ràdio Sal, estem a poble, això és una mica... Exacte. Doncs pues, hi ha molts grups de música, ja sigui de rock, ja sigui de hip-hop, ja siguin punks, sí, sí, hi ha molta de gent jove, però la veritat, difusió no hi ha aquí últimament, es viu dels triunfitos i... No hay mucha salida, no? I coses diverses, pot no sí, dir sí, altra cosa. Ah, clar, què trobeu a faltar per promocionar aquests grups? Creieu que fa falta més festivals? Fa falta una mica d'apoi, no? A tots aquests grups, per exemple, aquí hi ha molt de repèl. Fa falta música en directe, els punks. Música en directe, sí. Música en directe. Fa falta música en directe. Perquè gent ja hi som, saps què t'ho dic? Aquí hi ha gent propera, gent que toca hip-hop, gent més grossera, més... Saps què t'ho dic? Una mica de tot. Home, claro, fots un vistazo per internet i tens 50.000 bandes gravant, ja, però, estudis, lo interessant fets a casa, en una caritat que flipes, i no tenen on tocar. Clar, i lo interessant d'aquí és que hi ha molts de grups. Sí, hi ha molta gent aquí, no? Saps què t'ho dic? Tenim la normativa que hi ha, que s'has de ficar a tocar a les 4 de la tarda o què? No, ja no. El vermuteja, no? No. Però bueno, se m'acudeix, jo què sé, tenim una sala molt maca aquí al costat, que empieza por mi i acaba por una. Ah, sí, sí. I no sé... Bueno, l'última cosa que sé d'aquesta sala és que has de pagar per tocar. Ah. Per lliure, ara? Sí. No, sí, sí. Sí? No s'ha fet ni tocar res, no hem pagat. Depèn de l'event. Amb l'antiga formació, no? Depèn de l'event. Ah, bueno, no sé, a mi se m'acudeixen diverses idees, no? Podria muntar entre 4 o 5 grupets un festival local i sí, endavant. Sí, sí. Hombre, jo és una idea que tenim i ja hem parlat una mica tu i jo també, no? Aquí hi ha molta gent que toca i, bueno, pues és que no té manera de tornar-se a veure o a sentir-se o així, saps què t'ho vull dir? Seria molt interessant que la gent aquí de Salt, l'Ajuntament, vosaltres des d'aquí, de la ràdio, fer una mica d'apoyo a tot això i poder veure que és que aquí tenim gent que toca música, que toca en rock, que toca el que hem parlat, no? Tot tipus de música, no? Això es pot aprofitar, que sal. Aquí a Sal, sí, moltes coses, molt de per xerrar, moltes d'allò, però de cara a la cosa cultural, bueno, sí, està molt bé. Bueno, si estem parlant d'unes activitats culturals que diferent. Tenen lloc de nit. Sí, clar. Clar. I això... Costa una mica, costa una mica més. No, sí que es fan coses culturals, no? Perquè hi ha les Bernardes i tenim allà la biblioteca, tota aquella zona d'allà, que es fan coses. Sí, clar. Però donar una miqueta més de sortida, no? El que és la música en si i tot això, no? I la gent que està per aquí, que són gent coneguda, eh? Són gent de per aquí, es coneixem tots. A mi, a Bote Pronto, se m'acudeix una cosa, i us ho comento, eh? I és que... Per què no fer un programa de ràdio conduït per vosaltres? Promocionant grupets locals, posant música, donant bon rotllo, no sé. Molt bé. Bueno... Molt bé, Mati. Sí, pues sí, pues sí, pues sí, és bona idea, bona idea. Hombre, tu tienes la voz. Bueno. Mati, tu tienes la voz. No, los dos tenéis voz de ràdio. Sí, sí, sí. Sí, sí, no, tenéis voz. Solo estoy escuchando por un auricular, también os lo digo. Estaría muy bien, porque así dejaríamos... de ver a toda la gente que está ahí, que nadie sabe que existe, que hace su música y esas cosas, no estaría mal, exacto. Somos un estudio de mercado, a ver qué bandas hay. No hace falta, ¿no? nos conocemos todos por aquí. Sería bastante asequible poder hacerlo, sí. Claro. No estaría mal. No, pero si es una mica, bueno, una miqueta de implicación sí. Desde el mundillo, pues... Desde dentro, exacto. Es, potser, no sé, digo yo, es como, bueno, pues como pueden arrancar las cosas, como pueden anar tirant, digo yo. Es como ayudar una mica, ¿no? Què tal està Ràdio Sal de 10 a 12? Ah, això, no sé, això ara quan sortim, si està el jefe per aquí, parlem amb ell i... i vosaltres, pues... Molt bé, molt bé. I parant-te. Pues sí, no, és molt bona idea, David. Ja
estem parlant d'això, si vols. No, no, i tant. Molt bé. I, pues, i això, i la gent que fa música, pues, que ho tinguin en compte. Si es fa un... Penso que tenen una cançó preparada. Ah, sí? Ah, sí, una cançó preparada? Vamos, doncs bé, nosaltres pues ja pràcticament és hora de... De anar-se correguents, com el tema. Corre, corre. Exactamente, corre, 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 corre. Siempre corriendo, tío. Sí, tío. Siempre, siempre, siempre. De ahí el tema, ahí viene el tema. Pues això, pues... Corre y sal de aquí. Hora de exacto, de irnos corriendo, cada uno a lo suyo. Ajá. Y, re, donar-vos las gracias per haber vingut. Gràcies per invitar-nos. És un honor, tío, estar aquí. I això, el del programa de ràdio, a mi m'encantaria, la veritat, que fessi un programa en el que es pogués promocionar la musiqueta local, mm-hmm. Ja sigui de l'estil que sigui, vull dir... Sí, sí, no, toda la música, claro, exactamente. Es que aquí en Sala hay mucho movimiento, lo que no conocen, la gente no conoce lo que se hace. Por eso sería un buen tema hacer una programita y dar a ver a la gente lo que hay por aquí cerca, que no hay que ir muy lejos, ¿sabes? Exacte. Doncs moltes gràcies per haver vingut, per la nostra part, doncs bueno, ha estat tot per avui. La setmana que ve tornarem i bueno, em sembla que la setmana que ve ens posarem ja a parlar, no hi vaig dir, de coses sèries. Más sèries. De coses més avorrides, però que també potser doncs, bueno. També interessa. De neteja, fills, de neteja. Hòstia. Sí, de limpieza. Jo estic ocupat, jo no sé la de eso. Jo estic ocupat, sí, de neteja. Però bueno, ja sabeu que esa cosa a la gent les interessa. Sí. I bueno. I parlarem d'això, tindrem el debat segunda parte, perquè el novembre ja en vam fer un. Mm-hmm. I bueno, per despedir-nos, doncs posarem l'últim tema musical que queda, que com es diu l'últim tema que queda? Observando. Observando. Mira. Después de una resaca, se puede pasar esto. Sí, bueno, yo después de una resaca no observo mucho nada. Ya bueno, ni antes ya tampoco. Ahora verás, vas a observar ahora. Hasta la próxima, David. Doncs vinga, doncs fins la propera. Per gràcies. Per mi ha estat tot un plaer acompanyar-vos en aquest espai de ràdio. Igualment, igualment. A tu, guapo. I ens tornem a retrobar doncs, dijous a la mateixa hora, a les 12, aquí al 97.7 de la FM, Ràdio Sal, que us ha parlat, com sempre, tot un plaer, en David Abad. Adéu. Suerte.